Canal Taronja, Osona i Moianès i Cadena Ser Catalunya Osona van organitzar el debat electoral de Manlleu per a les properes eleccions municipals del 26 de maig. Els candidats a l'alcaldia amb representació al consistori durant la passada legislatura i que repeteixen candidatura enguany van debatre durant 80 minuts aproximadament sobre els temes de major importància per al municipi. L'acte va estar dividit en 5 grans blocs: economia, benestar social, infraestructures, ciutadania i pactes postelectorals. Els principals temes que es van tractar van ser el comerç, l'educació, la seguretat ciutadana, el POUM i les noves instal·lacions, l'esport, la cultura i la transparència, entre d'altres. Mucho trabajo por hacer. Las relaciones se crean a pie de calle. No solo hablando con nuestros vecinos y vecinas, sino que también participando en el tejido asociativo de Manlleu. La educación es fundamental en todo este proceso. Tenemos que ser capaces de explicar que en Manlleu la responsabilidad de educar es de todas y todos, y para eso es fundamental poner a las personas al centro de la política. Manlleu té moltes potencialitats, començant per la indústria i acabant en temes de turisme. Hem de recuperar la indústria, que la capital de la indústria sigui Manlleu, com havia estat fins ara. I tenim una joia, que és el Ter i el Passeig del Ter. Però, malauradament, aquests 16 anys de govern d'Esquerra Republicana de Catalunya ens han portat a l'aturada i a la paràlisi d'una població que no ha acabat avançant. Un 24% de la població està en risc d'exclusió social, 500 famílies que fan ús del banc d'aliments, un atur que és un 10% amb homes i que amb les dones s'enfila fins al 19%, i per tant una de les prioritats a resoldre Manlleu és abordar d'una manera valenta l'emergència social que viu Manlleu, i especialment en l'àmbit de l'habitatge. Actualment ens trobem després de 16 anys de govern d'Esquerra, amb altres participacions pel mig, tenim un Manlleu adormit, amb un potencial enorme, tant industrial com comercial, per explotar. Tenim un Passeig del Ter per explotar. Creiem que es poden fer molt millors coses, les farem diferents. Tenim uns alts índexs d'atur, som els més alts de la comarca, un nivell de formació més baix de la comarca. Entenem que Manlleu és una ciutat molt diversa, en constant transformació, i de fet és el que hem fet en els últims anys, aprofundint aquestes transformacions, tenir la persona com a centre de les nostres polítiques i, evidentment, també prendre un impuls molt important a nivell industrial, a nivell social. Durant el debat, els candidats van fer dos sortejos, un per determinar la posició que havien d'ocupar els faristols i un altre per saber l'ordre d'intervencions al minut d'or. El debat electoral complet es pot recuperar a l'apartat de programes del portal www.canaltaronja.com/osona.